diumenge. Som Marta, al nord de Mallorca. Per què? Perquè tenim actuació de Bollywood. I ara anem a un procediment que ens agrada molt, que és pintar-nos com portes. Mentre la Roser s'està maquillant, jo us vull cantar una cançó. Sombra aquí, sombra allà, maquilla-te, maquilla-te. No me mires, no me mires, no me, no me, no me mires, no me mires. M'estic esverant prou. Roser, la línia que marca els ulls és un tret típic de les danses Bollywood, no? Sí, no. Farem així allargat, negre. Estupendo. Tots els ulls ja els tindríem més o menys. Ho tenim tot, Roser? Sí. Les dues maletes i ja. Som-hi. Aquí és on ballem, no, aquesta nit? Sembla ser que sí. Som-hi? Vinga. Vinga. Ai, ho estic gravant al revés. Com veus l'espai, Roser? Bé, molt bé. Ens han posat aquí un superaltaveu, un focus... Roser, què tal? Un dels secrets millor guardat de tots els artistes és on ens canviem. Mireu, això és el rincón de l'artista. El rotllo que et va dir ta mare era... Això ho passo per aquí... Oh, estàs gelada. Oh, estic gelada. Mexicano. Mira, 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 mira. Pell de gallina. Oh, pell de gallina. Oh, Roser, va ser Bollywood. Al Bollywood són molt importants els braçalets. Mireu, les dones casades porten braçalets de color vermell o verd. Quan queden vídues, trenquen els braçalets. Hi ha moltes cançons que juguen amb el txin-txin-txin dels braçalets. Oi que no ho sabíeu? Clar. Per això és tan important, fins diumenge. Ja estem del darrer passe i ara recollir cap a casa. Sí, però serà que no sabis res del ball. Jo tinc la solució. Jo no. Bollywooddiamonds.es. Ah, clar. Bona nit. Namasté. Raquel, que això no m'ho paguen! Que això no m'ho paguen! Que no m'ho paguen! Sortim calcetes de rock and roll.